S'amaguen molt entre mig del marbre i si no vas a buscar-los pràcticament no els veus. És un mort, és de ferro, d'acord, però és un mort, no? I hi ha una mica de morbo amb això dels barcos. A mi m'agrada bussejar amb companys i després compartir les experiències. A més, sempre hi ha detalls que veus tu i no veu l'altre, i viceversa, no? Arribes al barco, escolta, t'has fixat aquell conga que sortia d'aquell forat i tal, i ara diu, no, però en canvi tu has vist que hi havia una morena o aquelles llagostes d'allà. Llavors, el problema que té aquest barco és que està situat en una zona que no és sorra al fons, sinó que és llot, bàsicament. I per poca mar que faci, s'aixeca de seguida el llot aquest i embruta i rarament es troba una bona visibilitat en aquesta immersió. Això també és un problema greu que afecta bastant a la gent en el coco, no? Quan hi ha un soc, trobaré després el cap per tornar a pujar, no el trobaré, tal, no? El tema d'orientació, no? Per lo bo, mira, el dia que trobes una gran visibilitat, trobes congres, inclús he trobat una vegada, estava baix lligant la boia i venia un congre a veure i el tio era gros i no s'apartava, em vaig intentar apartar jo. Quan respirem amb l'aire i tenim només un 21% d'oxigen, el reste és nitrogen. El nitrogen aquest no serveix per res, només per acompanyar l'oxigen. I aquest punyetero és el que se'ns queda a dintre, a través dels teixits i tal, i després l'hem d'anar eliminant. Per eliminar-lo, doncs, com que no tenim prou temps en la pujada per eliminar-lo, hem de fer unes parades perquè el anem eliminant a través de la respiració. Sensació d'ingravidesa, de llibertat, sensació de moviments, sensació que ets un ocell, no? Una cosa com si el somiessis i és real, no? El volar. Qui no ha somiat que vola? Doncs aquí voles. Una de les modalitats més espectaculars del submarinisme, la immersió en coves. L'hem gravat en un paradís. El submarinisme en coves és una de les especialitats d'immersió que exigeix més preparació del submarinista. Sota l'aigua, el fet de tenir un sostre que ens impedeix una sortida directa a l'exterior i l'absència de llum natural són condicionants que fan que aquest tipus d'immersió requereixi una planificació i un equipament especialitzat. Una cova és un ecosistema ben diferenciat i trobarem la flora i la fauna que s'estimen més viure en la penombra. Llagostes i santiaguinyos seran dels últims animals que veurem abans d'endinsar-nos en l'obscuritat absoluta. Foscor, passos estrets i profunditat són ingredients que, si no se saben afrontar, poden provocar un accident. El submarinista que s'endinsa en una cova ha de tenir prèviament una bona tècnica d'immersió en aigües obertes, però amb això no n'hi ha prou. De la mà de Francesc Llaurador, un dels pocs instructors que hi ha a l'estat en coves, grutes i cavernes, avui farem un curs d'introducció destinat a formar submarinistes en els procediments i tècniques de la immersió en coves. La Geno i en Jonathan seran els alumnes. Les coves es diferencien en tres zones ben clares dins d'una cova. El que és zona 1, zona 2, zona 3. La zona 1, que és el que la gent n'hi diu caverna, és la zona de llum natural, màxim 20 metres, i a 50 metres d'entrada, que és el que després anirem a fer la immersió. La zona 2, potser màxima de 30 metres, un terç del consum de l'aire, no descompressió, posarem fil guia, i la zona 3 és encara més endins, gent que farà descompressió, gent que farà canvis de botelles, barreges de gasos, torpedos. Això ja és una cosa molt més d'entrenament. Tot instructor té un lema, la seguretat. Per això en Francesc es farà acompanyar d'en Miquel, un terrassenc bus professional que en el temps de lleure practica el busseig tècnic en coves. Dos experts per poder resoldre qualsevol reacció inesperada de la Geno o en Johnny. Pugem en una barca al port de l'Escala i enfilem però al sud cap a la costa del Montgrí. La roca calcària de què està formada va facilitar fa milions d'anys la creació de nombroses cavitats inundades. Com tot submarinista tècnic, en Francesc dona una importància primordial a la disposició de l'equip. És la primera vegada que entreu en coves, aleshores el que us demano és sobretot molta tranquil·litat, calma i ordre. Per fer immersions en coves s'ha de portar un equip especial i un entrenament especial. Per això nosaltres només farem el tros d'immersió, la zona de caverna, que sempre només es veu el sol. Si s'ha de deixar de veure el sol o penetrar més endins, que això ho hem explicat a classe, és un entrenament de coves amb un equip de coves específic. Vinga, vale? Doncs anem a l'aigua. Sí?
S'ha de portar només allò que realment es necessita, allò imprescindible, i bussejant en coves s'ha de portar per duplicat. En Jonathan i la Geno aprenen a equipar-se racionalment i a poder accedir a qualsevol component de l'equip sense necessitat ni tan sols de veure'l. La immersió que avui farem a la cova de les Vetes és per a novells en el món de les coves, però hi té alguns punts de complexitat. Tot i això, és molt més difícil que una immersió recreativa. Només falta desinflar el jaquet i ara toca viure la immersió amb els comentaris de l'instructor Francesc Llaurador. Hem entrat a la instal·lació, primer anava jo com a guia, hem fet un primer fraccionament de seguretat per assegurar el fil guia, el fil d'Ariadna, a fora a l'exterior, a la zona de sol. En el busseig en llocs confinats com una cova, el fil guia és bàsic. És el cordó umbilical que ens uneix amb la superfície i ens serà vital si tenim qualsevol problema, com per exemple perdre el sentit de l'orientació per falta de visibilitat. Com era molt provisional, no hi havia corrents, tampoc el canto de roca aquests eren massa esmolats, en teníem prou, era suficientment segur amb el tipus de fil aquest que hem portat avui. Avançar de manera correcta sense aixecar sediments i una bona col·locació de les fletxes són les bases per a una incursió segura en una cova. Instal·lem la fletxa que ens indica sempre la direcció de sortida. En qualsevol moment que tinguéssim un problema de llum, només palpant el fil, arribaríem aquí, tocaríem la fletxa i veuríem si estem sortint. Acabo deixant el carret que queda bloquejat amb el carret perquè no es descargoli sol, perquè no hi hagi un accident.